La gola és l'única part del cos que avui han pogut escalfar els estudiants de l'Escola Tècnica del Clot. Demanen al centre que instal·li la calefacció a l'edifici de batxillerat, l'únic de l'escola que encara no en té. Es queixen, a més, que l'escola ha fet d'altres reformes abans que aquesta, que consideren que és la més prioritària. Han canviat el teatre, han reformat tot, han posat un reproductor que val 3 milions, que és d'alta definició, de cine, que això 3 milions pagues una calefacció, han posat P3, P4, P5 abans de posar calefacció, han canviat l'edifici de l'ESO, i bueno, estem aquí, que han fet moltes reformes simplement per la imatge del col·le. Des de la direcció d'aquest centre concertat asseguren que han pres petites mesures per pal·liar el fred, però que no poden resoldre el problema de forma imminent. Més mesures immediates ara no les podem prendre. Això no vol dir doncs, que bueno, és prioritat 10 de l'escola doncs, posar fil a l'agulla doncs, a condicionar doncs, aquest edifici doncs, en les condicions doncs, que creiem que han d'estar realment òptimes. La direcció de l'Escola Tècnica Professional del Clot donarà explicacions sobre la situació actual a l'AMPA i als alumnes. Mentrestant, els estudiants continuaran manifestant-se fins que no els solucionin el problema.